Amb la troballa d'un cadàver esquarterat al parc del Bois de Boulogne de París, que suposa l'inici d'una sèrie d'assassinats. Corazón, fúries i venes, i això em serveix per estructurar el llibre en dos parts. La primera part, que són les fúries, la segona, que són les penes. Está cargada, digamos, de un humor de este que no busca la carcajada, sino la sonrisa interior, la sonrisa de complicidad. Un profesor de derecho metido a tareas de desenterrador y despojador de cadáveres.